L'altre dia en un centrefaig estaven fent un taulell com aquest, un taulell tipus trivial, i hi havia uns nanos que havien fet aquest disseny, però aquestes línies no eren gens precises, estaven dibuixades a ull. I ho havien fet així perquè ningú els havia explicat ni demanat que fessin servir les coordenades de cada element per poder treballar amb precisió. En aquest vídeo explicarem com podríem fer aquest dibuix amb precisió perquè sigui correcte i aprofitar l'oportunitat d'aprenentatge de treballar l'eix de coordenades. En qualsevol cas, per fer un disseny com aquest, potser seria més interessant fer servir un programa de CAD, de dibuix tècnic, però en cas de que no volem posar-nos a treballar en aprendre un altre programari, també podem fer-lo amb aquest. Treballar amb diferent programari sempre suposa més esforç d'aprendre més programes, però un cop que els fas servir, cada programa ens fa una tasca en concret més senzilla i fer una tasca com aquesta en un programa de CAD seria més senzill que fer-lo aquí. Anem a veure, en qualsevol cas, com faríem aquí per treballar amb aquest disseny amb precisió. Primer farem una rodona. La podem fer a ull de qualsevol mida i després venim aquí i li diem la mida exacta que volem. Volem una de 300 per 300. I aquí veiem que en aquest eix de coordenades ens posa la C del centre i li diem on volem que ens col·loqui el centre d'aquesta rodona. Ja ho tenim. L'eix de coordenades funciona, aquí tenim el 0, 0, cap aquí anem sumant en positiu, cap aquí anem sumant en positiu. És diferent de com estem acostumats a treballar en un eix cartesià en matemàtiques. Sempre serà aquí la posició 0, 0, cap aquí augmentem i cap aquí també augmentem. Per tant, aquest punt d'aquí és el x50 i, x150 i 150. Dibuixem una segona rodona i ara volem que entre la primera i la segona hi hagi una distància de 40. 40 per una banda i 40 per una banda serien 80, per tant, la rodona, en aquest cas, haurà de ser de 200, anem aquí, 40, 40, 80, 220. 220 i 220. I ara el centre serà el mateix, són dues rotllanes concèntriques. Ja tenim col·locades les dues rotllanes. Ara anem a dibuixar les línies. Essencialment voldríem aquesta línia aquí, però exactament on la volem. La meitat és 150. Si les volem que estiguin separades entre elles 40, doncs haurà d'estar 20 per sobre d'aquest 150. Per tant, quan fem una línia, això és el punt d'inici i el punt de final, i aquí tenim les coordenades x i de principi i x i del final. Llavors, en x voldrem que comenci en un punt d'aquí, no sabem quin, farem de moment la línia des del començament. Començarem en el punt 0 i acabarem en el punt 300. I d'alçada la volem en el punt 130, que són 20 per sobre del 150, que és la línia central, i 170, que és el punt final. I, no, m'he equivocat, no volem que es mogui, és 170, 130 és el punt final. I ara dibuixaríem una altra línia, que aquest cop sí que la començaríem en el punt 0 i acabaríem en el punt 300, i començaríem en la I170 i acabaríem en la I170. Ja tindríem aquestes línies. Ara, en realitat, no volem que comenci aquí, sinó que volem que comenci en aquest punt. Una altra estratègia que tenim és fixar-nos en la graella de fons. Ja que ho hem col·locat ben quadrat amb la graella, sabem que aquestes línies són d'1 centímetre i quan ens apropem més apareixen els mil·límetres. Per tant, aquí estem a la línia de 40 i aquí podríem veure que això seran 41, això seran 42, una mica menys, llavors provarem amb 41,8. Doncs jo ara li diré que aquesta línia comenci en el punt, en comptes d'en el 0, en el punt 41,8. I comprovo que és més que suficient la precisió d'aquesta aproximació que hem fet. De la mateixa manera, aquesta línia, en comptes d'anar en el 0, començarà en el 41,8. Si aquí hi ha
41,8 de distància. Aquí també estarem a 41,8 de distància del 300. Per tant, podem calcular 300 menys 41,8 i tenim 258,2. Doncs direm que acabi en 258,2. I aquesta línia també acabarà en el mateix punt. Ja ho tenim. Ara volem fer les divisions d'aquest espai. Tenim que havíem de fer 3 divisions. Comptem que aquí tenim 40, aquí tenim 40 i aquí, com que tindrem l'altre espai, tindrem 40 menys. Per tant, tindrem 40 per 3, 120. En total, l'espai que haurem de repartir serà els 300 menys els 120 que tenim en la casella inicial, la del mig i la del final. Per tant, tenim 180. I ara aquests 180 han de sortir 6 casilles, els dividim entre 6 i tenim que han de ser 30. Per tant, tindríem diferents estratègies possibles per dibuixar. Una possibilitat seria venir a 30 de distància i dibuixar així. Estaríem dibuixant amb poca precisió, però després aquí ja això ens aproximaria a la xifra i sense comptar ja podríem saber que es tracta del 70, aquí sabem que estem en el 130 i aquí sabem que estem en el 170. Ja tindríem preparada aquesta línia. Ara, si hem de fer diferents divisions, una altra estratègia que tenim és fer servir l'opció gamma. Jo ara li puc dir que necessito fer les columnes que sigui, les files que sigui i quan s'ha de desplaçar. Es desplaçarà cap a la dreta 30 i en vertical no es desplaçarà. Confirmo i ara tenim aquestes còpies. Però en realitat no volem aquestes línies perquè el que farem després serà copiar tot aquest conjunt i rotar-lo i ja quedaran dibuixades. Simplement vull dibuixar aquesta línia i aquesta línia, les puc copiar, enganxar i ara tot aquest conjunt l'he de col·locar, doncs ja sé que més o menys a 30 d'aquí, vinc aquí i un cop més aquí aprofito aquesta aproximació per saber la casella en la qual havia d'estar alçada 130. Ja les tinc col·locades. Ara què puc fer? Puc seleccionar tot això. Se m'ha seleccionat també aquestes circunferències, que no les vull, majúscules, deselecciono, majúscules, deselecciono, i ja tinc el conjunt que vull. I aquest conjunt vull fer una còpia i vull rotar-lo 90 graus. Això no ho he explicat, però una bona estratègia quan hem de fer un dibuix és fixar-nos en quines parts estan repetides per dibuixar-les només una vegada i després copiar-les i, si cal, moure-les, rotar-les. Ara el que faré serà fer una còpia, però si jo faig una còpia, Ctrl+C, faig clic a fora, Ctrl+V, aquest conjunt he d'ubicar-lo i hauria de saber quina és exactament la posició. Em serà més còmode, si vull que la còpia em quedi en el mateix lloc, deselecciono això, dir-li un gamma, això és un truc, dir-li una única, 2 columnes, 2 files, per tant em farà, o sigui, una fila, 2 columnes, per tant seran 2 objectes, però dic que no em faci desplaçament, m'estarà col·locant una a sobre de l'altra. Ara m'ha fet una còpia i ja la tinc a sobre. Selecciono un objecte, l'altre objecte, l'altre objecte, un altre objecte, aquí. Estic tenint la tecla majúscula seleccionada, perquè si no la tens, en seleccionar un objecte et deselecciona l'anterior. Però en majúscules podem anar acumulant en la selecció. Ja ho tenim i ara li diem rota 90 graus. Ja ho tindríem. Veieu? Si faig seleccionar un objecte i sense prémer el majúscula selecciono un altre, deseleccionem el primer. I ara ja quasi ho tindríem. Ara només ens faltaria fer aquestes divisions d'aquí. Començaré per dibuixar una línia. La col·locaré des de la posició 0 fins a la posició 300 i en el 150. Ja tinc aquesta
aquest eix dibuixat. I ara el que vull saber és quin angle correspon a aquest punt d'aquí. I ara mouré això i es tracta de fer-lo coincidir. Faig aquest zoom per tal de veure això de més a prop i a la vegada tenim encara el tibador. I com que ja veig que em costa molt, m'aproximaré ara numèricament. A veure, 11 graus, m'he passat, 10, m'he quedat curt, 10,5, suficient. Ja veig que aproximadament, des d'aquesta línia fins aquí, tinc 10,5 graus. Molt bé, doncs ja sé que dels 90 graus que tindré aquí, 10,5 d'aquí i 10,5 d'aquí són 21 graus. Agafem la calculadora, fem 21 graus, 90 graus menys 21 graus. I aquests són els graus que tindré des d'aquest punt fins a aquest punt. I ara, en quan els havíem de dividir, havíem de fer 4 zones. Per tant, dividirem aquests graus en 4, dividim entre 4, i ja sé els graus que hi haurà de distància entre cadascuna d'aquestes unions, 17,25. Perfecte, venim aquí i ara aquesta línia volem fer diverses còpies per tal de poder fer totes aquestes d'aquí. Necessitem, ens faran falta després, ja veureu les referències, per tant necessitarem 5, 6, 7, diria que són 7, ja veurem si no farem alguna còpia més. Necessitarem 7 columnes, una fila, sense desplaçament. Ara, en principi, aquí hi ha 7 línies, una sobre d'una altra. Agafo la primera i me la deixo en el primer lloc. I agafo una altra i me la poso a 90 graus. Ja la tinc com l'altre eix. Ara agafo una i teníem 10,5 més 17,25. 10,5, aquests 10,5, recordeu que és aquesta distància primera, més 17,25, que són els graus que tindrà cada casella, 27,75. 27,75. Ja la tenim, agafem una altra i ara aquests 27,75 li sumem 17,25 més, 17,25 igual 45 graus. Agafem una, la posem a 45 graus. Torno a agafar una altra. Li sumo 17,25, 62,25, 62,25 i em falta una última que seran més 17,25 igual 79,5. 79,5. Com que no vull tenir més d'una línia superposada i em vull assegurar que no m'he descomptat, selecciono, esborro, veig que efectivament només em queda una línia, Ctrl-Z per desfer, ja veig que tinc totes les línies que volia. Ara del que es tracta és de tallar aquestes línies per aquí. Necessitem tallar-les, però tenim un problema, és que podríem aprofitar amb aquesta línia per mirar quin és el seu punt d'inici, però en realitat no podrem veure'ls bé, perquè fixeu-vos que en totes els punts d'inici i final de les línies són exactament els mateixos i el que canvien són els graus, no tenim la ubicació. Però sí que hem fet una divisió ben proporcional. Ara el que podem fer és aprofitar aquestes línies per calcar a sobre el segment que ens faltaria. Ara puc venir aquí, posar una miqueta de zoom i dibuixem i ja fem des d'aquest punt fins a aquest punt d'aquí. Ara dibuixem, insistim en que això, per fer-lo bé, en realitat hauríem de fer-lo amb un programa de CAD, de dibuix tècnic, i aconseguiríem millors resultats amb molt menys esforç.
Vinc aquí i busco aquest punt d'intersecció i copio aquest punt amb aquest i un cop més aquest punt amb aquest. Ara ho faré un pelet ràpid per no allargar molt el vídeo i d'aquest punt amb aquest. Aquí veiem que no teníem una coincidència exacta, devem d'haver-nos equivocat en algun dels càlculs que hem fet. Ja ho tenim, selecciono aquest, esborro, selecciono, esborro, selecciono, esborro, selecciono, esborro, selecciono, esborro. Ja els tindria. Ara que no tinc les altres línies, si volgués ser més curós, podria venir aquí a ajustar un pelet més, però en principi ja ho tindríem. Llavors, ara el que farem serà que aquestes línies les copiarem i rotarem en els altres 3 quadrants. Però si ara les seleccionés, el centre de rotació d'aquest conjunt estaria aquí i no aconseguiríem rotar-la. I jo vull que el centre de rotació del conjunt estigui aquí. Per això és que m'he deixat els eixos. Aquest eix i aquest eix. De fet, treuré els eixos perquè ara les que vull multiplicar són aquestes. Aquí primer de tot faré un gamma, li diré que vull 4 còpies d'això. Si li poso 0 desplaçament, me les col·loca totes a sobre. I ara sí que quan agafi aquesta, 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 aquesta i aquesta, per poder-les rotar bé, seleccionaré també aquesta i també aquesta. I ara li donaré una rotació de 90 graus. Ja les tenim allà. Ara torno a agafar una altra còpia, aquesta, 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 aquesta i aquesta. M'agafo els 2 eixos i li dono una rotació de 180 i torno a agafar aquesta amb les majúscules apretades, els eixos, i ara li diré menys 90. Ja ho tenim. Ara aquests eixos, que no els volíem per res, només els volíem per poder-los rotar bé, ja els tenim. I ara canviarem el color aquí per tenir una miqueta de contrast i que es vegi més bé. Ja tenim el nostre taulell fet amb molta més precisió.